8 consells per prevenir el càncer de mama. 1. Autoexàmens regulars. Realitza autoexàmens mamaris mensuals per a detectar qualsevol canvi en els teus pits. Si trobes alguna anomalia, consulta un metge immediatament. 2. Revisions mèdiques periòdiques. Realitza exàmens mamaris clínics, preferiblement una vegada a l'any. Les mamografies són fonamentals per a la detecció precoç del càncer de mama. 3. Realitza exercici regularment. Fer esport regularment per mantenir un pes saludable és beneficiós per a reduir el risc de càncer de mama. 4. Porta una dieta balancejada. Adopta una dieta rica en fruites, verdures, proteïnes i evita o limita el consum d'aliments processats. 5. Limita l'alcohol. Reduir la ingesta d'alcohol pot disminuir el risc de càncer de mama. Intenta limitar el consum a només una beguda al dia. 6. Evita el tabac. Fumar no sols augmenta el risc de càncer de pulmó, sinó que també pot incrementar el risc de càncer de mama, especialment en dones premenopàusiques. 7. Donar mama. La lactància materna pot reduir lleugerament el risc de càncer de mama. 8. Coneix el teu historial familiar. Si tens antecedents familiars de càncer de mama o altres tipus de càncer, comunica-ho al teu metge. Pot ser necessari un monitoratge més freqüent.